Bon dia a tots i a totes, consellera, conseller, vicepresident. Des del mes de març, més de 15.000 persones han mort als països catalans i la majoria a causa de la Covid i la majoria a Catalunya. El senyor Pere Aragonès ha dit en la seva intervenció que les vides no es poden recuperar. I és cert, però sí que podem tenir un compromís per reparar aquestes morts i assumir les responsabilitats i, sobretot, garantir que no es repeteixin els errors que han portat aquesta mortalitat tan brutal que provoca la Covid. Els hem dit moltes vegades la debilitat crònica del sector públic, les successives privatitzacions i les retallades en sanitat que no s'han recuperat ens han portat a la situació on som ara. Jo crec que això ja és un acord analític de base per entendre la situació en la que estem. I aquesta situació de crisi sanitària ens porta a unes conseqüències econòmiques i socials que ja s'han parlat i que són conegudes per tots. La segona onada, que és la que ens ocupa avui, per la qual estem aquí, ens obliga a analitzar i a fer o donar una mirada crítica sobre les actuacions dutes a terme pel govern en els darrers 7 mesos. Avui no estem al març, avui estem a novembre. No estem en el moment en què la crisi de la Covid ens va impactar quasi bé sense previ avís a tots i a totes, sinó que estem a 7 mesos després i, per tant, des de la CUP som molt crítiques amb la gestió que se n'ha fet. I ens preguntem, 4 de les principals conselleries que són les responsables de gestionar aquells aspectes més importants de la crisi de la Covid, salut, educació, economia i treball, estan liderats per Esquerra Republicana. I ens preguntem com pot ser que no estiguem o que no estiguin articulant una resposta d'esquerres a la pandèmia. Una resposta clarament d'esquerres. Algú preguntava fa uns dies, pot haver-hi una resposta de classe a la pandèmia? I tant. I vostès, el govern de la Generalitat, aquest govern bicèfal que es presenta aquí amb una doble veu, conseqüència, evidentment, de la repressió, avui recordem també que ens agradaria que fos Quim Torra qui fos aquí, que ha estat injustament inhabilitat, aquest govern bicèfal que avui se'ns planteja o ens explica la situació, ha triat un camí, ha triat una mirada de classe i no està triant prioritzar la classe treballadora i les seves necessitats. Deia que la situació estructural de la salut pública i dels serveis i dels drets i dels serveis públics i del seu desmantellament s'hi ha sumat una gestió que nosaltres entenem que és dubtosa dels seus governs. Arribem a una segona onada de contagis sabent que la manera en què es va fer la desescalada al juny no ha funcionat. Crec que aquest és un primer reconeixement que ens podem fer entre totes. La desescalada i les mesures que s'han pres a l'estiu no han funcionat. Sense unes garanties públiques per evitar nous contagis a través de testar, traçar i facilitar l'aïllament de les persones contagiades. Testar, traçar i facilitar l'aïllament de les persones contagiades. No han funcionat i això té responsables polítics, que són vostès. La situació en què ens trobem a la segona onada constata que han fracassat com a govern. I així com estem convençudes que hi ha una altra manera de viure, també estem convençudes que hi ha una altra manera de governar i, per tant, hi ha una altra manera de gestionar la crisi de la Covid. No només amb mesures restrictives, no només amb mesures de limitació de les llibertats, no només carregant sobre les esquenes de les persones de forma individual, sinó garantint que la gent visqui bé i visqui millor. Nosaltres ens hem fet farts d'insistir durant tots aquests mesos en focalitzar en aquells espais on hi havia focus, en l'ensenyament, en les residències geràtiques, en l'àmbit laboral. I no només ho diem la CUP, sinó que ho diuen els informes oficials de la xarxa de vigilància epidemiològica. I hauríem de sumar el transport públic, que som completament conscients que les competències són de l'Estat i de l'AMB. Però ens agradaria veure un lideratge de la Generalitat i del senyor i del conseller Damià Calvet per, un, ajudar a que la gent comprengui com pot ser que no pugui sortir de casa més tard de les 10 de la nit, però que pugui entrar en un metro abarrotat cada matí per anar a treballar. 1, per aclarir, per donar explicacions a la gent. I 2,
per millorar aquesta situació del transport públic, que un informe del CSIC ens assenyala que és un dels focus de contagis també importants. Com estan protegint a la gent? Com ens estan protegint? Com estem fent que la gent vagi segura a treballar? Jo cada dia agafo el tren per venir aquí i els asseguro que no ho veig gens clar. El principal símptoma d'aquest fracàs que nosaltres analitzem del seu govern es mostra precisament amb haver d'aplicar ja al límit mesures restrictives, perquè tot el que han fet abans no ha funcionat i perquè, recordem, estem a mes de novembre i no al mes de març. Nosaltres insistim, creiem que han fracassat. Això no vol dir que no es pugui millorar. Nosaltres, sí, vostès també hem après, la societat hem après, que si no es fan els deures es disparen els contagis. Senyor Pere Aragonès, els governs poden fer més. No cito la senyora Budó perquè no hi és. Els governs poden fer més i han de fer més per responsabilitat. Els exigim responsabilitat a vostès, responsabilitat i compromís amb la gent treballadora d'aquest país. Han actuat de forma irresponsable, amb aquesta bicefàlia, contradint-se com a govern, sense parlar clar, sense tenir garanties de que s'estigui parlant amb prou versemblança i amb veracitat cap a la gent del nostre país. Facin el que és important per aturar aquest augment dels contagis. Obliguin a teletreballar, teletreball obligatori acompanyat de drets laborals. Cal posar els laboratoris privats al servei de la gent per reduir els temps d'esperes de les PCRs. Cal garantir que els hospitals privats es posin al servei de la sanitat pública sense contraprestació, perquè és un bé major. No pot haver-hi hospitals públics fent diners amb els malalts del Covid. No pot ser. No pot ser. I a dia d'avui en aquest país hi ha una majoria social que està d'acord amb això. Donem resposta a aquesta majoria social. Hi ha una qüestió que és de sentit comú. No pot haver-hi hospitals fent beneficis mentre la nostra sanitat pública està al punt del col·lapse. Garanteixin professors i mestres fins a poder garantir el desdoblament als grups necessaris. Garantim el dret a l'educació i garantim el dret a unes mesures laborals dignes per tots els mestres i professores. Intervinguem totes les residències de gent gran. Nosaltres els hem proposat aquestes qüestions en diverses ocasions i no som l'únic grup. Els que m'han precedit també han posat algunes d'aquestes qüestions, però actuen no només d'esquenes al Parlament, sinó de la gent. Estan aïllats en el Palau. Escoltin a la gent. Hi ha un malestar social evident al carrer. La manca de solucions concretes està portant a la desesperació una part cada vegada més important de les classes populars d'aquest país. I els diem, deixin de ser tan irresponsables, no deixin penjada a la gent. La seva responsabilitat és ajudar la gent que aquest país estem castigant, que s'està castigant doblement. El vicepresident deia, no ens tremolarà demà amb majors mesures restrictives. Clar que sí, però aquestes majors mesures restrictives per evitar els contagis han d'anar acompanyades de mesures socials. Si no, és desesperant. És impossible sostenir un país que viu amb por. Un país que ha de tenir, que ha de prohibir immediatament els talls en els subministraments, que ha d'aturar de forma efectiva els desnonaments, que ha de garantir una renda bàsica. Insisteixo en el que deia el vicepresident. Aplicarem mesures impopulars. Sap què és impopular? Generar esperança en els centenars de famílies que estan patint per ser desnonades i que ahir ens facin una roda de premsa venent a bombo i plateret un decret antidesnonaments. Com es poden atrevir a fer això? I parlo d'atreviment perquè ja hi ha, com saben millor que jo, ja hi ha una llei que proveix desnonar les famílies en situació de vulnerabilitat i no es compleix. Què canvia el nou decret que han posat sobre la taula? Fer un decret per demanar que es compleixi el que ja diu la llei quan jutges i Mossos desnonen i seguiran desnonant la gent de casa seva és jugar amb l'esperança de milers de famílies. Això sí que és impopular, senyor Pere Aragonès. Un desnonament cada hora només a Barcelona i Catalunya continuï davant de tot, al capdavant del rànquing de desnonaments. Posin multes a cada gran tenidor, a cada fons d'inversió, expropiïn pisos. Posem-nos seriosament a treballar per fer complir la regulació dels lloguers. No es pot emetre un dia
una instrucció interna per permetre que els Mossos d'Esquadra executin desnonaments sense ordre judicial i l'endemà publicar un decret, quasi bé en el que entenem que és com una mena d'operació propagandística, es publica un decret que diu que els Mossos demanaran abans de desnonar algú un informe primer serveis socials. No es pot fer. No es pot fer una instrucció interna que digui poden desnonar sense l'ordre judicial i l'endemà fer veure que hi haurà garantia de, en un informe de serveis públics. I nosaltres podem llegir que hi ha propaganda amb això i hi ha la pressió popular d'un moviment per l'habitatge que els hi ha posat un mirall al davant, no només a vostès, sinó a tot el país, veient com a uns minuts, una estona abans de que comenci el toc de queda, els Mossos d'Esquadra desnonen famílies amb menors d'edat. Estem parlant de qui fa els majors sacrificis. Això ho decideixen vostès com a govern. Qui sacrifica més? Els autònoms de bars i restaurants o grans empreses que avui estan enriquint encara per la mateixa gestió de la crisi? Qui fa aquests sacrificis? La gent té por. Les treballadores tenim por a quedar-nos sense feina, quedar-nos sense casa, que vinguin els Mossos i ens facin fora de casa. Por a trobar el cap tancat. Els pares i les mares tenen por a no poder omplir la nevera. Por a la cua del banc dels aliments. Tenim por per la misèria que vindrà. I l'únic antídot per la por és la confiança. La confiança es construeix amb mesures concretes i aquestes mesures han de servir per erradicar la misèria. I només conec una forma per erradicar la misèria, redistribuir la riquesa. Qui fa els sacrificis? No pot ser que la gent que pateix més, la gent treballadora, els milers i milers de persones que estan engreixant les llistes de l'atur siguin les que facin els majors sacrificis. Per tant, per erradicar la misèria, que erradicarà la por, redistribució de la riquesa. I en aquest sentit, nosaltres els hi oferim la nostra ajuda per teixir majories en aquest Parlament, però també per teixir majories, i vaig acabant, president, a fora, al carrer, de la gent que està plantejant alternatives a la forma de gestionar la pandèmia que estan tinguent vostès. Estem a la seva disposició per fer això, per generar i crear un impost a les grans riqueses, per redistribuir la riquesa, perquè és l'única forma d'eliminar la misèria que vindrà i, per tant, d'erradicar la por que viuen les classes populars d'aquest país. Gràcies.